Bé, primer de tot, moltes gràcies a tots per ser aquí. Com comentaven, nosaltres farem la presentació d'avui explicant la recerca en relació a la motivació al canvi dels agressors de parella que realitzen un programa formatiu, però concretament això que posa disseny d'un pla d'intervenció motivacional. Utilitzo una mica el que s'ha començat al principi, d'una investigació s'inicia, no saps ben bé mai on vas a parar, i justament això és el que ens va passar a nosaltres. Aquesta recerca que us presentem avui neix d'una recerca anterior, també gràcies a les beques del CECFE, en la que fem aquest anàlisi de la motivació al canvi en subjectes que han realitzat un programa formatiu en violència domèstica. Això es fa el 2013 en el marc del Servei de Mesures Penals Alternatives a Girona, i en aquesta recerca el que nosaltres avaluem és una mica quin és l'estat de la motivació pel canvi en subjectes que realitzen un programa formatiu abans de realitzar-lo i després. I utilitzem també un grup control, que és algú que no realitza el programa formatiu durant el mateix període de temps, per veure si es produeixen canvis significatius. En paral·lel, fem un estudi de personalitat també de tots els subjectes de la mostra per valorar si trobem alguna dada significativa. I el que es deriva d'aquest estudi és justament que no hi ha diferències significatives entre els grups, ni abans i després de realitzar el programa formatiu, ni tampoc entre el grup experimental i control, la qual cosa ens dona què pensar, no? I com que al final aquestes recerques per nosaltres són una forma de millorar la intervenció que fem, pensem que potser seria important veure si es pot treballar aquesta motivació pel canvi prèvia a l'inici del programa formatiu i veure si així podem optimitzar la intervenció que s'està fent posteriorment. I d'aquí neix aquest segon estudi que us presentem avui. Té dues parts molt diferenciades la nostra recerca. Una primera part va ser molt recerca bibliogràfica, veure què s'està fent en el terreny de la motivació arreu del món. Què trobem? Quines intervencions s'estan duent a terme? Vam revisar molts articles, 667 si no m'equivoco, vam veure una mica l'estat de la qüestió, què s'està fent, i vam arribar a la conclusió que no hi havia massa estudis que parlessin de la motivació pel canvi en l'àmbit concret de la violència de parella, i en canvi n'hi havia en altres àmbits, sí que hi havia un major nombre de treballs encarats a la motivació, però en aquest àmbit no n'hi havia massa, però que la immensa majoria de treballs que s'estaven fent en relació a la motivació venien una mica de la filosofia, bé de l'entrevista motivacional, bé del MET, que de fet és similar. I una mica d'aquí és on nosaltres vam anar recollint la idea de com es podia treballar i de quins exercicis concrets es podien utilitzar, com adaptar tot el que s'estava fent al nostre àmbit concret en el que estàvem treballant. I d'aquí és d'on sorgeix el disseny d'un programa d'intervenció motivacional. Aquest programa, que a partir d'ara ja li diem PIM, perquè serà molt més fàcil que anar dient el nom, doncs és una mica el producte de la recerca, que és aquesta segona part i que és el que us presentem avui amb una idea que sigui una eina molt pràctica. Per què? Doncs perquè aquest programa està pensat per formar part del treball que es fa a mesures penals alternatives amb aquelles persones que han de realitzar un programa formatiu més endavant i que el que intenta és dotar de contingut el seguiment que ja es fa des del servei per tal d'això que comentàvem, no? D'optimitzar, de millorar, d'optimitzar la intervenció que es farà posterior i que ja té un contingut molt treballat i que s'està fent de forma molt unificada. La idea és justament aquesta, que el PIM el que permeti és treballar amb la persona perquè arribi a les millors condicions. Fem un molt breu explicació de com funciona el tema motivacional. Nosaltres ens basem en el model de Prochaska i Di Clemente, que de fet tot això neix de la investigació anterior, però la idea és que valorem que les persones, a través de nosaltres passem uns qüestionaris i valorem que les persones estan en un estadi concret del canvi, que pot ser precontemplatiu, contemplatiu, acció, manteniment. Entenem que algú que està en manteniment no hi ha lloc a intervenció perquè ja s'ha produït el canvi.
Per tant, nosaltres el que avaluem és que aquestes persones estiguin en un d'aquests tres estadis i això que veieu aquí, que és negador, moderat, realista, també surt dels resultats de la recerca anterior en la que a l'hora de passar el qüestionari de personalitat ens surten, diguem, unes tendències de perfil, nosaltres tampoc volem dir perfils que ens sembla com molt agosarat, però sí unes tendències que es repeteixen també, que coincideixen amb un altre estudi que es realitza als Estats Units, a les que podem classificar les persones més o menys en aquests tres etiquetes, diguem-ne. No? Què passa? Que sí que correlacionem totes dues dades, doncs valorem que aquest PIM es pot dur a terme en tres formes diferents. Com veieu, és una mica, o sigui, és fàcil de comprendre en el sentit de que les persones que estan en un estadi precontemplatiu o contemplatiu són aquelles que estan menys predisposades encara al canvi, que es troben en una fase mig inicial respecte a la seva motivació pel canvi i, per tant, se suposa que necessiten un treball més específic per arribar a que es produeixi aquest canvi. Dins dels perfils, aquell perfil més negador és aquell perfil més resistent, que té més dificultat per tenir consciència de que existeix realment un comportament a canviar. Per tant, quan correlacionen que hi hagi aquesta negació amb un estadi precontemplatiu o contemplatiu, ens cal aplicar un programa de forma més intensiva. És a dir, s'haurà d'incidir més en algunes qüestions que poden ser les que generin més dificultat. En canvi, en aquells casos en els que el perfil és més moderat o realista, és a dir, que és més una persona que pot ser més conscient de que hi ha unes conseqüències negatives derivades del seu comportament, si més no, doncs el programa és el que nosaltres considerem complet, que és el que es passa en la major nombre de casos. I també en els negadors que estan en acció, és a dir, que ja estan disposats a dur a terme un canvi. I per últim, en aquells casos que ja hi ha una disposició a dur a terme aquest canvi i a més també ens trobem algú amb una consciència de comportament complicat o amb conseqüències negatives, doncs s'aplica un programa reduït que el que fa és ajustar la necessitat d'incidir en certs aspectes a les necessitats reals. És a dir, no oblidem que tampoc la intervenció ha de ser ajustada a la necessitat de la persona. Per tant, aquells casos en els que simplement s'hagin de comentar algunes qüestions o d'acabar d'afinar aquests itineraris de canvi, doncs el programa serà més reduït. Això per què ens serveix? Doncs per fer-nos una idea de quina serà la temporalització del PIM. Entenem que el PIM és una intervenció molt acotada en el temps, és a dir, la idea és que sigui una forma ràpida, pràctica i útil per treballar amb aquestes persones abans que iniciïn el programa formatiu sense plantejar-nos intervencions irreals en un servei com el de mesures penals alternatives. Llavors, com veieu, la sessió d'avaluació és igual en tots els casos perquè és la que ens dona la idea de a quin programa hauran d'anar i també ens dona una idea de les característiques de la persona o de si existeix algun criteri d'exclusió molt clar pel que no pugui participar al programa. Parlem de persones amb consum actiu, amb un problema de salut mental que no està compensat en l'actualitat o coses d'aquest tipus. I el que sí que varia és la configuració de les sessions d'intervenció. En aquell programa reduït, que recordem que és aquell en el que cal una menor intervenció, es tracta l'ambivalència, veieu que hi ha quatre mòduls, ambivalència, autoeficàcia, mapa de ruta i seguiment. L'ambivalència és quins beneficis puc obtenir del canvi, què és el que em fa que em resisteixi a canviar, treballar això, ho expliquem més endavant, quan la Núria us expliqui el programa us ho explica més amb calma. Però la idea és l'ambivalència i l'autoeficàcia, que és quins recursos tinc jo per dur a terme aquest canvi. Doncs en els casos del programa reduït, en una sola sessió es pot treballar aquests dos aspectes. En canvi, en el complet dedicarem una sessió a cada aspecte i en l'intensiu, que recordem que és aquelles persones amb més dificultat per tenir consciència de comportament amb conseqüències negatives, etc., doncs considerem que poden caldre tres sessions per treballar totes dues coses. El mapa de ruta, que és la tercera sessió d'intervenció, és molt bé, jo ja sé que hi ha una cosa que la vull canviar, sé quins recursos tinc a l'abast, com em plantejo dur a terme aquest canvi. I el mapa de ruta el que pretén és fer això, un mapa de ruta, un itinerari, una sèrie d'accions concretes que puc dur a terme
per assolir aquest canvi. Per últim, hi ha la sessió de seguiment que es fa en principi a meitat del programa formatiu i que el que pretén és un concepte molt de prevenció de recaigudes que s'utilitza, que és, molt bé, quins problemes m'he trobat, quines dificultats hi havia, quins obstacles, com puc trobar alternatives per superar aquestes situacions en les que em resulta més complicat tirar endavant amb el mapa de ruta. No? És un, em resituo i veig, o pel contrari, com ho he fet fins ara per sortir-me'n i quines estratègies em segueixen servint per afrontar aquestes coses que vindran. Aquesta és la idea general amb la que nosaltres partim i decidim quin programa s'utilitza i passem a explicar-vos el PIM, què és això i com funciona una mica. Doncs continuem amb l'explicació del PIM. Aquest programa, com us ha explicat la Núria, es divideix en 4 mòduls, però abans d'iniciar amb el treball que es fa amb la persona, contemplem el mòdul 0, que és l'avaluació. En aquest primer mòdul són 2 sessions en què bueno, el que es fa és fer una entrevista amb la persona, fer una anamnesi i una exploració tal com s'està realitzant en l'actualitat en els serveis de mesures penals alternatives i s'apliquen uns qüestionaris. Vam dividir l'aplicació dels qüestionaris en 2 sessions, tenint en compte de que algun d'aquests qüestionaris són bastant llargs i hem de tenir en compte doncs, això, no? La capacitat de la persona per la concentració i tal. Llavors ho vam dividir en 2 sessions perquè bueno, obtenir uns resultats més fiables de la persona que no una resposta automàtica per cansament. Llavors, un cop realitzada l'avaluació de la persona, es creuen les dades, com us ha comentat la Núria, i a partir d'aquí, decidint quin tipus de programa s'aplicarà a la persona, i en aquest tipus de programa es treballen diferents activitats. D'acord? Llavors, en el mòdul 1 tenim, bueno, l'hem anomenat, hi ha alguna cosa que vulgui canviar, llavors en aquest programa treballem el feedback i l'ambivalència. El feedback es tracta de fer una devolutiva a la persona d'aquells, bueno, dels tests que s'han aplicat, ressaltant sobretot les potencialitats de la persona. Des de la vessant positiva, treballar aquelles coses que la persona, o sigui, són factors de protecció, poguéssim dir, i també anomenar i comentar amb la persona aquelles dificultats que s'han pogut trobar dintre dels qüestionaris. Llavors, després de fer la devolutiva, el que fem és intentar identificar quina és la conducta problema que ha portat a la persona pues, a tenir una sentència judicial. En aquests casos, com hem parlat, són per violència domèstica. Llavors, en l'anterior estudi ens vam trobar que les persones eren molt reticents a acceptar els fets tal com estaven, o sigui, els fets pels quals havien estat condemnats. Llavors, vam veure que quan fas connectar la persona amb aquella conducta que li ha resultat un problema, és molt més fàcil treballar amb ell, però el canvi. Val? Llavors, en el programa complet, iniciaríem aquesta sessió identificant la conducta problema i treballant amb aquesta graella que us mostrem quins serien els beneficis del canvi, els beneficis del no canvi, els costos del canvi i els costos del no canvi. Vale? És una activitat molt senzilla en la que la persona que aplica aquesta activitat el que fa és guiar el subjecte a que vagi definint quines són les seves pròpies accions, les seves, o sigui, o la seva, els seus desitjos davant d'aquesta situació. En el programa reduït, com ja us ha comentat la Núria, es treballen en una mateixa sessió l'ambivalència i l'autoeficàcia. Llavors, el que es fa és reduir aquesta activitat que us hem mostrat abans en aquesta que li hem anomenat el pont, que simplement el que demana és que valori quins són els inconvenients de canviar la conducta i els avantatges de canviar amb la conducta. I en el programa intensiu, bueno, vam valorar que les persones que es troben en aquest estadi del canvi tenen més dificultats reals per poder identificar la conducta problema. Per aquest motiu,
aquest mòdul, quan s'aplica en el programa intensiu, inicialment es comença per la graella anterior, perdó. O sigui, es comença pel balanç motivacional. Llavors, el que sol passar és que la persona no és capaç d'identificar avantatges de canviar. Llavors, fem el pas anterior, que és la identificació d'alternatives. Aquest exercici, el que intenta connectar amb la persona és que connecti conducta, emoció i pensament. Llavors, es fa una anàlisi de la situació que va portar a la sentència. O sigui, on estaves, com veieu, on estaves en aquell moment, què és el que feies, qui hi havia, valora quina emoció va sentir en aquells moments, perquè el que ens trobem moltes vegades és que quan aconseguim connectar emoció d'aquell moment i la conducta que van tenir, se n'adonen que realment van actuar d'una manera que no era correcta. No? Llavors, a partir d'aquí, tornem enrere i fem la graella del balanç motivacional, que llavors és això, és molt més fàcil que la persona pugui identificar beneficis d'aconseguir un canvi en la seva conducta. El mòdul 2, que l'hem anomenat "Hi ha alguna cosa que m'ajudi a canviar", aquí es treballa l'autoeficàcia i el suport social. El que es fa a la primera activitat, que és el termòmetre de l'autoeficàcia, es fa una pluja d'idees amb la persona per tal d'identificar aquelles accions o comportaments que podria fer per aconseguir aquest canvi que s'està plantejant. Llavors, un cop enumerades totes aquestes accions, el que es valora és quan capaç és la persona d'aconseguir-ho de manera eficaç o no. Llavors, el que s'intenta és agafar aquelles en les que la persona, aquelles en què la persona no es considera eficaç, o sigui que no seria capaç de dur-les a terme, i el que s'intenta és esbrinar per què creu que no serà eficaç en realitzar aquelles conductes, i el que es busca és situacions similars en les que s'hagi trobat on sí que hagi estat exitós en fer aquella conducta. L'altre dels aspectes que es treballa en aquest mòdul és el mapa de la xarxa social, que aquí el que es tracta és de demanar-li a la persona que enumeri del seu entorn aquelles persones que poden ser agents facilitadors del canvi o pel contrari. I llavors se li demana que vagi classificant en aquestes cercles que us hem posat aquí perquè sigui molt visual, no?, l'impacte, i llavors va enumerant a les persones en base a aquestes categories. I llavors, un cop hem fet aquest exercici, el que es fa és es puntua a cada persona segons aquests aspectes que us mostra la transparència. La idea és això, que la persona sigui capaç de veure qui és l'entorn que li donaria suport i l'acompanyarà en aquest procés de canvi i quines són les persones que podrien contribuir a tornar a repetir les conductes de risc o conductes dissocials. El mòdul 3, que és el mapa de ruta, el que es tracta és aquelles accions que la persona va enumerar en el mòdul 2, recollir-les i reconvertir-ho en objectius. Llavors, el que es planteja és que la persona pugui classificar aquests objectius en a curt termini, a mig termini i a llarg termini. La idea és que d'aquesta classificació la persona esculli un parell d'objectius de cada temporalitat i llavors es desglossi una mica. Quin seria l'objectiu? Què passaria si no aconseguís aquest objectiu? Quines serien les dificultats que em podria trobar? Què podem fer perquè quan arribi a aquest obstacle tu puguis superar-lo? Llavors es van desglossant i se li van donant a la persona estratègies per resoldre situacions, o sigui, per aconseguir els objectius i per resoldre situacions que podrien portar-lo a no aconseguir aquest objectiu. Finalment, el mòdul 4, que li hem anomenat "Seguint endavant", com ha comentat la Núria, és la sessió que es fa a la meitat del programa formatiu.
Llavors, la idea és que aquesta persona, des de que va fer l'última sessió amb nosaltres, ha seguit duent a terme la seva vida i es pot haver trobat en situacions que puguin provocar una recaiguda, no? Llavors, el que es tracta és d'identificar aquelles situacions en les que s'ha trobat que podrien haver-lo portat a repetir o que va repetir o que podrien haver-lo portat a repetir la conducta problema. Llavors, el que es fa és descriure la situació, valorar quines són les conseqüències positives de com s'ha gestionat aquesta situació, quines són les conseqüències negatives i, finalment, plantejar novament estratègies per no tornar a cometre la conducta diana, no? La conducta problema. Bé. On estem? Bé, hem explicat molt resumidament què és el PIM, com s'aplica, evidentment, és més detallat que això, però sí que tenim una idea de quins són els exercicis, quan s'utilitzen. M'he oblidat de dir al principi que la idea del PIM és que tingui sempre una filosofia en la que la persona que l'està duent a terme fa un acompanyament. És a dir, com es plantegen tots aquests exercicis sempre surt de la persona amb qui estem treballant. Si ell no identifica una conducta com a problema, no podem treballar una conducta com a problema. Llavors, una mica el nostre paper sempre és de facilitador d'aquesta reflexió que va portant a aquests diferents passos, no? On estem ara? Estem al tercer any i, per tant, tercera recerca. Estem fent una aplicació pilot d'aquest programa, del PIM. Tenim el privilegi de poder estar provant el PIM i estem avaluant, perquè creiem que al final dissenyar un programa no té cap sentit si aquest programa no es porta a la realitat i no es valora si és útil, si no, si hi ha algun exercici que s'hagi de canviar, si hi ha coses que pel contrari veiem que funcionen molt bé. Al final hem de ser crítics també amb el que hem creat i valorar si això serveix. Comentava, tenim el privilegi d'estar-ho provant i de veure si funciona. La veritat és que fins ara tenim una sensació molt positiva de l'aplicació, una sensació també de les pròpies persones que estan passant per aquí, que formen part de la recerca, que després els hi demanem, no?, la devolutiva. I si més no, sí que hi ha una sensació de que hi ha alguna cosa de canvi. Hi ha un petit clic. En algun moment, comentàvem, en algun moment del PIM hi ha un clic. Un moment en el que em paro a pensar com he arribat fins aquí, això ho podia haver resolt diferent, ho puc canviar, i em sembla realment una qüestió molt interessant. Evidentment, els resultats hauran d'esperar una mica. Per altra banda, tenim també la sort de que hi hagi altres equips de mesures penals alternatives i companys dins del propi equip, a qui els agraïm moltíssim, que estan participant en l'aplicació pilot i que ens donen una visió també des de fora, perquè al final nosaltres sempre diem que és com la nostra criatura i a vegades costa una mica la pròpia criatura veure-li les coses que no funcionen, no? Llavors, tenir altra gent que ho prova, doncs, ens ajuda molt a tenir una idea més objectiva de què està funcionant, què no. Així que aquest és el punt en el que estem, el cap a on anem mai el sabem. Sí que és cert que després de tota aquesta feina, de tot aquest esforç i de veure que el PIM realment pot ser una eina útil, doncs ens agradaria plantejar-nos si és una eina que es pot, per exemple, aplicar a altres poblacions, si es podria utilitzar amb menors, si es podria utilitzar en altres tipus que no només sigui en violència contra la parella. Ens plantegem un període de valorar no només quins resultats té, sinó quina dimensió pot tenir, on pot ser útil, perquè al final el que pretenem és que sigui una eina de treball que ens faciliti a tots una mica la tasca i, per tant, aquest és el futur que li desitgem. Veurem què és el que passa. I fins aquí. Moltes gràcies per l'atenció.